Bé, de què depèn la rendibilitat financera d'un negoci? Recordem que definíem la rendibilitat financera com la rendibilitat dels accionistes i comparàvem el benefici net que obtenia en base als recursos propis invertits per aquest accionista. Si fem el desglossament d'aquesta fórmula, podem arribar a la fórmula que tenim ampliada a baix. Per veure exactament on surt aquest resultat, podeu consultar el document adjunt en el qual veureu pas a pas com s'arriba des de la fórmula inicial fins a la fórmula final. En tot cas, si ens fixem en la fórmula inferior, veiem que la rendibilitat financera d'un negoci depèn bàsicament de quatre variables. La primera, la rendibilitat econòmica. És a dir, quan més alta és la rendibilitat econòmica d'un negoci, més alta és la rendibilitat financera. En segon lloc, el tipus d'interès. El tipus d'interès afecta també la rendibilitat financera del negoci. Però veiem que el tipus d'interès està relacionat amb la rendibilitat econòmica. Després explicarem amb més detall la incidència d'aquest factor sobre la rendibilitat financera. En tercer lloc, veiem que un altre factor que afecta la rendibilitat financera és el quocient entre els recursos aliens i els recursos propis. Això s'anomena el nivell d'endeutament de l'empresa. És a dir, en funció del nivell d'endeutament, l'empresa obté una rendibilitat financera o una altra. I finalment, l'últim component que afecta la rendibilitat financera són els impostos. Anem a veure en l'exemple anterior com cadascuna d'aquestes variables afecta la rendibilitat financera obtinguda. En primer lloc, partíem d'un negoci que tenia una rendibilitat econòmica del 5,3%. Recordem que l'empresa finançava la seva activitat amb 900.000 euros en recursos propis i 600.000 euros de recursos aliens. Sabem, imaginem que el tipus d'interès, tal com hem dit anteriorment, és del 7%. I, per altra banda, el tipus impositiu és el 30%. Amb aquestes condicions, quina seria o com evolucionaria la rendibilitat financera d'aquest negoci? En primer lloc, si calculem la rendibilitat financera abans d'impostos, és a dir, sense tenir en compte l'efecte dels impostos sobre la rendibilitat financera, podem veure com un negoci que té una rendibilitat econòmica del 5,3% acaba donant-li a l'empresari una rendibilitat financera del 4,1%. Quins són els factors que han fet que la rendibilitat financera acabi sent del 4,1% partint d'una rendibilitat econòmica del negoci del 5,3%? Si mirem el desglossament que hem fet al fer els càlculs, podem observar que partint del 0,053, el fet de que la rendibilitat econòmica sigui més petita que el tipus d'interès ha fet baixar la rendibilitat financera. És a dir, si ara ens centrem en la resta que dèiem abans, on comparàvem la rendibilitat econòmica i el tipus d'interès, estem veient que aquesta empresa està demanant diners a crèdit pels quals ha de pagar un 7% i els està invertint en un negoci que només li dona un 5,3%. Per tant, està generant per cada unitat invertida, està perdent 0,017 euros, el que fa que finalment, per tant, la rendibilitat del negoci baixi respecte a la rendibilitat econòmica al 4,1%. Si a més hi afegim l'efecte dels impostos, la rendibilitat final que li acaba quedant a l'empresari és del 2,9%. Anem a veure ara, per acabar, què passaria si el tipus d'interès, en lloc de ser del 7%, fos del 4% i la resta de variables es mantinguessin. Fixeu-vos que en aquest cas, si mirem el desglossament del càlcul de la rendibilitat financera, estem dient que aquesta empresa està demanant diners a crèdit al 4%. És a dir, ha de pagar un 4% dels diners que demana amb recursos aliens. I els està invertint en un negoci que li dona una rendibilitat del 5,3%. Per tant, ara aquesta diferència és positiva. Estem dient, per tant, que aquest empresari està guanyant, en aquest cas, 0,013 euros per cada unitat invertida. El que fa que, finalment, la seva rendibilitat financera, abans de descomptar els impostos, hagi sigut del 6,2%. Fixeu-nos, per tant, que ara la rendibilitat financera és més elevada que la rendibilitat econòmica, a diferència del que passava abans. I això és per l'efecte de la diferència entre la rendibilitat econòmica i el tipus d'interès. Finalment, si li descomptem els impostos, veiem que la rendibilitat financera que li acaba quedant a aquest empresari és del 4,3%. Per tant, quins són,
per concloure els factors que afecten la rendibilitat financera d'un negoci. Queda clar que el primer és la rendibilitat econòmica. Quan més gran sigui la rendibilitat econòmica d'un negoci, més possibilitat hi ha d'obtenir una major rendibilitat financera. En segon lloc, la rendibilitat financera depèn de la diferència que hi ha entre la rendibilitat econòmica i el tipus d'interès. És a dir, estem dient que la rendibilitat financera es veurà beneficiada sempre que la rendibilitat econòmica sigui més gran que el tipus d'interès. És a dir, sempre que els diners que hem de pagar pels diners que demanem a crèdit siguin a un interès inferior als que després ens dona el propi negoci. Si això és així, la tercera variable que afecta la rendibilitat financera veiem que és el nivell d'endeutament. Com que el nivell d'endeutament va vinculat a aquesta diferència entre la rendibilitat econòmica i el tipus d'interès, el que estem veient és que per obtenir una millor rendibilitat financera sortirà a compte un major nivell d'endeutament només en el cas que la diferència entre la rendibilitat econòmica i el tipus d'interès sigui positiva. En canvi, endeutar-nos serà negatiu per a la rendibilitat financera en el cas contrari. I finalment, els impostos, que sempre faran baixar la rendibilitat financera. Ara que has vist quins són els elements que afecten la rendibilitat financera d'un negoci, creus que l'endeutament és bo o és dolent per les empreses?